Avui farem tortillita de camarones. Això és un plat típicament andalús i més especialment de Cádiz. Si ens veiés un gadità diria que aquesta tortillita de camarones és una mica així. Ells ho fan amb camarones frescos, molt petits, els posen amb closca i tot, i crus. I nosaltres els farem amb camarons congelats, grandets, ja pelats i cuits. Bé, esperem que surti acceptable. Per fer les nostres tortillites agafarem 50 grams de camarones, 50 grams de farina de cigró, 50 grams de farina de blat, mitja ceba tendra petiteta, uns 25 grams aproximadament, unes quantes branquetes de julivert, 125 mil·lilitres d'aigua freda, molt freda, i oli d'oliva per fregir. En un bol barrejarem la farina de cigró. Si no tinguéssim farina de cigró, també ho podríem fer tot amb farina de blat normal. I llavors afegir-hi una miqueta de cúrcuma per tal de donar-li aquest color groguet que li dona la farina de cigró. He picat també la ceba i el julivert i ho afegeixo a la barreja. Vaig menant i hi afegeixo també els camarons. I aquí hi afegiré l'aigua fresca. Un cop tingui això ben barrejat, ben remenat i tot integrat, ho deixaré reposar a la nevera entre 20 i 30 minuts. Ho hem tingut a la nevera i he afegit una miqueta més d'aigua, un rajoliner molt petit per tal que la massa quedi fina. I ara ho deixarem fregir. Punxo una miqueta amb la cullera perquè se m'hi facin uns foradets i quedi el que ells en diuen la puntilla. Ho deixo fregir per un cantó i després li dono la volta i ho fregiré per l'altre. I aquí tenim les tortillites de camarón. Un cop feta la primera, val la pena provar-la a veure com està de sal. I llavors cadascú al gust rectifica de sal si convé. I aquestes ja les tenim aquí preparades per menjar i ens estan cridant. Molt bon profit!